Hola, en aquest tutorial farem una petita app que ens permetrà personalitzar una sèrie de missatges de veu que farà el nostre mòbil cap a nosaltres o cap a la persona que l'estigui utilitzant. Poden ser missatges per realitzar petites bromes o gestos simpàtics o fins i tot missatges de recordatori, cadascú que li doni l'ús que li interessi. Bé, en primer lloc, el que farem és introduir un botó en la pantalla. Aquest botó és el que ens farà detonar el missatge en si. Aquí li podem deixar com a botó 1. Si tinguéssim diferents botons, l'important seria canviar el nom. Per agafar el costum, jo recomano sempre que canviem el nom i li posem de nom al botó, per exemple, parla. El botó parla. En clicar el botó aquest, el mòbil ens parlarà. I el text del botó, doncs també li posarem el text parla per aquí baix. Parla. Aquí afegirem un signe d'exclamació que abans no el podíem afegir. Quan posem noms aquí no podem afegir signes d'exclamació, ni guions, ni espais. Aquí en canvi sí, perquè és un text que assignem al botó. Molt bé, anem a programar-lo. Ja tenim suficient, després ho ampliarem en tot cas. I com veiem aquí tenim el botó parla i si cliquem veiem les diferents opcions que ens apareixen i la que ens interessa ara és precisament quan fem clic sobre el botó parla, doncs què ha de fer el programa? I el que haurà de fer és transmetre's un missatge personal. Bé, el que necessitaríem crear en tot cas doncs, és aquest missatge. Aquest objecte de missatge, doncs aquí no puc assignar, si jo clico aquí no m'apareix cap instrucció que em pugui servir. Les passo ràpid, però no apareix cap instrucció que ens pugui servir. Per tant, hem de crear un missatge personal. El missatge personal el podem trobar a Medios, Text o Voz, i indiquem que volem convertir un text que nosaltres escriurem a continuació, el volem convertir en veu. Fixeu-vos que aquest objecte que ens apareix aquí no apareix en la pantalla, que és un objecte invisible. Aquí el tenim. D'acord? I és un objecte que farà la conversió d'un text escrit a veu. Ara, a partir d'aquí sí que puc anar a programar i aquí sí que puc indicar-li que cridarem al objecte text o voz i li dirà a aquest objecte que parli i que llanci el missatge que jo posaré a continuació. Per posar un missatge jo puc anar aquí a les diferents possibilitats que m'ofereix el programa, el llenguatge, i per exemple podria agafar un missatge de text, aquest que està entre cometes, i l'assigno aquí. I aquí dintre jo puc escriure un missatge. Hola, soc el teu smartphone. És un missatge d'exemple, tu escriu el que tu vulguis. Amb això ja tenim. En el moment en què tu cliques sobre el botó, el mòbil et saludarà, et dirà hola, soc el teu smartphone. A partir d'aquí, intenteu, si vols proveu ara mateix en el teu mòbil, atura el vídeo i després continues. El que farem és, a continuació, ampliar el nostre programa per fer que, per exemple, el missatge pugui ser personalitzat. En lloc de que sigui aquest sempre prefixat, podem introduir un missatge nosaltres i que sempre digui el missatge que jo li he escrit. Per fer-ho, el que hem d'utilitzar és el que seria un camp de text. Aquí l'introdueixo, el poso a sobre del botó en tot cas, i aquest és un camp de text on escriurem el nostre missatge i al clicar el botó parla el mòbil ens llegirà el missatge en veu alta. Aquí canviarem el nom, posarem entrada de text, i anem a l'opció de blocs i aquí agafarem de l'entrada de text, agafarem el text, precisament veiem que podem agafar diferents propietats, el color de fons, podem agafar el tamany de la lletra, l'alçada del rectangle on introduïm el text, etc. Però el que ens interessa és agafar el text. I agafarem el text de l'entrada de text. Del quadre d'entrada de text agafarem el text que hi hagi escrit allí en el seu interior. Si vols, prova, atura el vídeo, prova d'executar el programa i observa que quan tu escrius un text i en clicar parla, el mòbil et llegirà el text escrit.
I si volem fer una mica de broma amb els amics, podem afegir també la possibilitat de que el mòbil es queixi quan pateix algun sacseig o pateix algun tipus de qualsevol interacció que nosaltres puguem oferir-li. Per detectar el sacseig, per exemple, aquí podem utilitzar el sensor de l'acceleròmetre. El col·loquem en la nostra pantalla, fixeu que apareix aquí, però és un objecte invisible. I anem a blocs per programar el nostre acceleròmetre. Aquí en acceleròmetre li direm de les diferents opcions, pues, per exemple, li direm cuando el acelerómetro 1 agitar, és a dir, quan estigui agitat, executarà un missatge de veu queixant-se, que posarem un missatge semblant com aquest. Fem un copiar i pegar, control C i control V, cridarem, és a dir, quan l'acceleròmetre detecti que està agitat el telèfon, es cridarà a l'objecte text a veu que parlarà amb el missatge que jo li diré. En aquest cas no serà el missatge que l'introduïm, sinó que serà un missatge que podem deixar prefixat a través d'aquest, de la cadena de text, i el missatge que podria ser company, no em remenis així. El mòbil se'ns queixa pel moviment brusc que li estem proposant. Molt bé, doncs prova aquests programes i comprova que funciona i diverteix-te amb ells, que per això ho estem fent. Gràcies i fins a la pròxima.